les que heu vingut avui a veure'ns en aquest meravellós teatre. Els pirates arrempanats i els potis us volem desitjar de tot cor en aquestes dates tan senyalades i que els Reis Mags us portin molts regals gent enganya o culates o millor joguines per vostres fills i que passeu unes festes al costat de les persones que més estimeu i més us estimen de tot cor. Us volem desitjar un bon Nadal i un magnífic any 2018.